Ara va morir aquí en aquest hospital que tenia entre Sabadell i Terrassa el meu gran amic Josep Maria Espín, ara fa 3 o 4 mesos. I era un tio molt catxon, un trosco, que era fill d'un tio de la FAI, un d'aquells militants de la FAI, i havia tingut moltes discussions amb el seu pare. I en el moment que ja va marxar de casa va agafar un spray i va posar-li a la paret del pis, va posar-li prohibit tenir raó, però amb unes lletres així, prohibit tenir raó. L'home que era un pobre home, es vivia molt la dona, en fi, pobre home. Aleshores, quan van anar a enderrocar la casa d'aquest pis de Can Rull, la pintada s'havia anat desgastant la pintura a sobre i es veia la silueta del prohibit tenir raó. I vaig fer aquest poema sobre aquest amic meu, sobre el Josep Maria Espín, que vaig fer moltes revistes amb ell, que era un tio molt brillant. Vaig fer aquest poema que diu així, i que es titula Prohibit tenir raó. Potser mentre ballaves ningú no era capaç de dir-te que ja no eres una nena i que era absolutament prohibit tenir raó. Era normal cedir, sempre cedir a la teva mirada de serp, a la teva imatge oscil·lant al mirall, com un borratxo de cap de setmana. Era normal cedir als teus malucs sense pòlio, els anells blaus com cordes de guitarra, el tatuatge amb el perfil del gat de Cleopatra, a drogues absurdes com trets a l'obscenitat i a sentiments saturats com el teu cor poc subordinat, els estats canviants, a l'ànima que se'n va sempre força lluny i torna com el gat pel terrat del darrere. He pogut arribar on no volia, girar cua divertit, estenir-me de viure per mirar-te i resseguir les venes punxades per pur vici i tastar-te mentre em sentia surant, després de dir-te ben fluixet que al meu país l'únic que es prohibia era tenir raó. Tu tenies les portes tancades.